Hola de nou, sóc Màrius Fuentes i vaig a introduir-vos en aquesta primera lliçó al mòdul 4, paràsits propis de productes piscícoles i de moluscos. El mòdul 4 consta de 7 lliçons sobre els helminths, trematodes, cestodes i nematodes propis de productes piscícoles i derivats i també de moluscos. No hi ha protozous propis de productes piscícoles, almenys de moment, perquè sembla que, per exemple, Toxoplasma gondii i altres gèneres d'epi complexa poden utilitzar productes piscícoles almenys com a hostes transportadors o vehiculadors. Si més no, en algun cas, com el de Toxoplasma gondii, amb peixos com a potencials hostes intermediaris, encara que tot això està per demostrar científicament. En aquesta primera lliçó 4.1 veurem consideracions d'importància sobre aquests paràsits com a font d'infestació humana. A la lliçó 4, Clonorchis sinensis i Opistorchis, veurem les espècies del gènere Clonorchis, del gènere Opistorchis, Metagonimus, Heterophyes, els equinostomàtids i Nanofietus. A la lliçó 4.3, Diphyllobotriaci, tractarem les espècies productores d'aquesta parasitosi d'origen únicament piscícola, pertanyents als actuals gèneres Dibotriocephalus, Adenocephalus, Diphyllobotrium, entre d'altres. A la lliçó 4.4, d'anisàquids, veurem els gèneres d'aquests nematodes presents al peix i als cefalòpodes d'aulla salada, com anisàquids, Contrachaecum, Pseudoterranova i també Histerotelacium, encara que aquest gènere és considerat únicament com a deteriorant. A la lliçó 4.5, espècies de Natostoma, de Capillaria i d'Octofime, tractarem les espècies d'aquests tres gèneres que estan presents en productes piscícoles, com hem dit, les diferents espècies del gènere Natostoma, que teniu a la diapositiva, així com Capillaria o Oncoteca filipinensis i Dioctofime, o també anomenat Dioctofima renale. A la lliçó 4.6, Paragonimus espècies i Angiostrongylus, tractarem els helminths, trematodes i nematodes propis fonamentalment de moluscos. Entre els trematodes, unes quantes espècies del gènere Paragonimus, vegem a la diapositiva, els nematodes Angiostrongylus cantonensis i Angiostrongylus costarricensis i el trematode Brachylaema. I per finalitzar el mòdul tindrem la lliçó 4.7, profilaxi en productes piscícoles, a la qual en parlarem de les principals mesures preventives davant la transmissió alimentària de paràsits pel consum de la manipulació i la manipulació de productes piscícoles. Aliments d'origen piscícola, com són els aliments d'aulla dolça, els aliments d'aulla salada, els peixos, cefalòpodes i crustacis, poden presentar paràsits propis amb formes infestants per a l'espècie humana. En funció de l'espècie paràsita i del grup del minx, tenim els trematodes, els cestodes i els nematodes, l'espècie humana pot actuar bé com a hoste intermediari, com per exemple en el cas de Natostoma, com a hoste paratènic, com per exemple en el cas dels anisakis, però també de Natostoma, i com a hoste definitiu en el cas, per exemple, d'Opistorchis, de Dibotriocephalus o de Capillaria. La infestació humana pot produir-se al menjar crus, insuficientment cuits o no convenientment congelats, peixos d'aulla dolça i peixos marins, però també moluscos i cefalòpodes i marisc de riu i de mar. Epidemiològicament, és molt important tenir en compte l'origen geogràfic dels aliments en la transmissió de paràsits propis de productes piscícoles i moluscos.
I cal destacar, per exemple, que els trematodes presents en els peixos d'agulla dolça tenen una distribució geogràfica delimitada i en ocasions restringida a una àrea molt concreta com a conseqüència de la no existència en altres llocs dels seus hostes intermediaris. Tanmateix, els testodes i els nematodes, encara que algunes espècies presenten una distribució geogràfica delimitada, en conjunt la seva distribució es pot considerar com a bastant cosmopolita. A més, la globalització ha permès que la venda d'aliments procedents d'altres països siga senzilla i freqüent i, consegüentment, s'han de prendre les mesures profilàctiques necessàries per evitar infestacions de paràsits propis de productes piscícoles importats des de zones endèmiques de certs paràsits. El control i la inspecció sanitària dels productes piscícoles ha de ser una pràctica comuna i habitual en tots els establiments receptors primaris d'aquests aliments, inclosos els mol·luscos i els crustacis. En funció del tipus d'aliment, de la grandària de la partida d'aquest, de l'origen geogràfic i de la sospita patològica, la inspecció s'hi ha de realitzar, si més no, de forma aleatòria. La inspecció l'han de dur a terme els propis recol·lectors que processen el producte piscícola en origen i o els grans mercats receptors primaris. La impossibilitat d'analitzar tots i cadascun dels productes piscícoles confereix una gran transcendència profilàctica a la informació procedent de les autoritats sanitàries, com ara la FAO, la OMS, la European Food Safety Authority, la Food and Drug Administration americana o, a l'estat espanyol, l'Agència Espanyola de Seguretat Alimentària i Nutrició. Els consells dels educadors sanitaris, les ensenyances dels formadors de manipuladors d'aliments transmetent directament o indirecte al consumidor les mesures higièniques i culinàries idònies per a la preparació i l'elaboració d'aliments. I com sempre, així us deixem les cites bibliogràfiques i enllaços d'internet de lliure accés que poden ser interessants per a que completeu els coneixements que podeu haver adquirit. Moltes gràcies.